La millor teràpia teatral del moment és Sota Teràpia, la comèdia que no dona treva. Com ho fas per entrenar? Home, collons, es masturbar! Que no em toquis amb aquesta mà! No, tranquil·la, que amb tu ja fot anys que no m'escalfo. No, amor, no els explicaràs el que em penso que els hi vas explicar. Idò, s'aparella aquesta xabomba! Sota Teràpia, molt més que una comèdia. Ara, al Teatre Capitol.